L'home és un llop per a l'home. Hola, em dic Òscar i ets una persona benvinguda al meu canal. Avui torno a portar-te el meu escamell 9288, un rellotge de quars de 40 mil·límetres de diàmetre gairebé, 45 mil·límetres de distància entre nanses i 11 amb 3 mil·límetres de gruix. Ja fa uns mesos que el tinc i saps que no em desvia cap segon? Quines coses! Sí, aquest llop és bo, però fa mala cara, oi? Doncs mira el que crec que fa aquest escamell. Tracta d'anar per les ovelles, per als PRX de torns i famílies d'animalets d'aquest tipus. I es fa un fart, se'ls menja d'una caixalada, no deixa ni les molles. Ell sap que és un llop, que és un depredador i que va rere els originals. I tant li fa, perquè actua amb bona fe i tan sols mogut per l'instint d'emular, de copiar, de ser com els demés. Però ell no és com la resta. Ells, els escamell 9288, actuen en manada, en grup, tots junts. Agafen el mercat de torn i ho sacsegen, ho tomben. És clar que tot això únicament succeeix en els somnis més dolços d'aquest llobató, perquè, per dir-ho clar, del mercat que en menja ni se n'adonen els amos, ni els hi fa pessigolles. Però aquesta bèstia ha vingut al meu canell i em dóna de menjar a la boca. Ha vingut per fer-me sentir bé i en pau amb els meus sentiments de suposada inferioritat. Ha vingut a que jo d'una punyetera vegada em senti orgullós de vestir un escamell de pocs euros. Et sembla poc animal, això que et dic? Ara, gràcies a aquest animaló tan ferotge, ja sé anar pel carrer amb el cap ben alt, lluint una peça de tercera categoria rellotgera que en dirien els idiotes. Però tu i jo sabem que l'orgull jo el tinc a prova de bombes i que me la bufa tot i que sé prescindir dels bons adjectius i dels dolents també. Que vaig per la vida dient l'hora a qui me la demana. El que dic, el que tracto de dir és que aquest rellotge el portaria mon pare i diria d'ell que és un rellotjàs i molt bé de preu i ell lluiria cofoi. Veus del que va la pel·lícula? Doncs això. Cuida't i mira el rellotge que portes i assegura't que és dels que sí. I recorda que un rellotge i un dibuix fan biografia. Ara faré la veu d'un llop. Au!